nosaltres ens ha agradat molt. És la visita cultural. Me pareix que som la primera visita que fem en l'any i sí, molt interessant. Aunque nosaltres havíem estat ja sí, en altres excursions, però ens agrada molt perquè sempre anem recordant el que ens han explicat i se ens havia oblidat ja. L'interès era acompanyar els nostres veïns, els nostres ciutadans, en aquesta iniciativa, en aquesta activitat que fa la Diputació, que és molt important per a que ells coneguen la institució, l'administració, que el que és important és que estigui el més a prop d'ells, perquè a la fi i a la cap les administracions estem per a ells, per a donar-los el servei a d'ells. Fenomenal, una meravella. S'ha alegrat perquè molt de personal no havia vingut. Entonces, jo sí que havia vingut 2 o 3 vegades a la Diputació, però molt de personal no ho havia vist. S'han quedat meravellats totes. Pues fonamentalment el que volíem és que la gent coneguera tot el voltant històric de lo que són els edificis de la Diputació. La Diputació és una institució amb més de 200 anys d'història i el que volíem no sols que vingueren i miren si així n'hi ha un saló de plens, el que volíem era que conegueren tots els espais externs de vore en el moment en què es va fer, perquè la història va indicar què es feren aquest tipus d'edificis i per a què s'utilitzaven, i després que coneguen tot el que es van trobant així dins de la Diputació. En independència d'això, passem després, es porta al Movim per a fer explicar les exposicions que es faça dia a dia o setmana a setmana, perquè vindran totes les setmanes, i fonamentalment el que volíem és que foren visites culturals. Evidentment, es prendran un cafenyat quan arriben i tenen que gaudir i disfrutar, però el que volíem era ampliar els coneixements culturals de la gent i el coneixement cultural de lo que és la institució com la Diputació. Per lo que els ha dit abans a ells, perquè quan la gent coneix una institució, coneix un equipament i coneix el que es fa, ho respecta i l'estima, i això era el que volíem fer, fomentar l'estima i el respecte per la institució pública.